Ha mort als 82 anys i víctima d'una leucèmia, Zohrab Shokotua. Era amic íntim del rei emèrit Joan Carles i estava molt vinculat a Mallorca, on va residir. Inversor i aristòcrata georgià, però amb nacionalitat nord-americana. Va ser un dels encarregats de convèncer les autoritats de les illes perquè cedissin mar i vent a la família reial. Shokotua va estar casat 30 anys amb la mallorquina Marieta Sales, amb qui va tenir un fill. Actualment vivia al Marroc. S'hi va traslladar després de ser jutjat per una estafa relacionada amb l'organització Los Almendros a Palma. S'hagué de declarar insolvent per evitar fer front a la multa del jutge.